saw her face. Aquí s'estudia el magnetisme dels materials, amb l'aparell magnetometrescuit. Determinem les propietats magnètiques a partir d'una gràfica. Per exemple, sabem si un material té superconductivitat, ferromagnetisme o antiferromagnetisme. Per saber-ho, primer fiquem la mostra en una canyeta. Després, enrosquem la canyeta amb el portamostres. Seguidament, fiquem la mostra al magnetòmetre, el qual té tres bobines i un motor que manté la mostra en moviment. Finalment, un cop arribem a la temperatura desitjada, ja podem observar el gràfic. Una altra de les tècniques que vam estudiar va ser la FM, o microscopi de forces atòmiques, que permet obtenir una imatge de la mostra gràcies a l'escaneig de la seva topografia. Per això, s'utilitza una punta molt afilada de l'ordre nanomètric, que ressegueix la superfície de la mostra detectant irregularitats. Un làser impacta sobre la punta i és reflexat en direcció al fotodetector. A mesura que la punta ressegueix la superfície, el reflex del làser es desvia i el fotoreceptor capta les variacions d'aquest. Després, el programa informàtic elabora diverses imatges a partir dels valors obtinguts. Hem treballat amb dos equips de FM. En un vam treballar el mode tapping i en l'altre el mode contacte. El tapping es ressegueix la superfície de la mostra de forma intermitent, aconseguint un major desgast de la mostra. D'aquest mètode obtenim informació sobre la topografia, l'amplitud i la fase. El mode contacte ressegueix la mostra de forma contínua i a causa d'això es pot fer malbé el material. D'aquest mètode obtenim informació de la topografia, la deflexió i la fricció. I saw her face. El SEM és un microscopi electrònic d'escaneig que ens permet observar la superfície de la mostra i la seva composició. Aquesta no té cap restricció en quant a tamany. El ventall d'escala va des dels centímetres fins a l'ordre dels nanòmetres, ni en quant a la conductivitat. Tant es poden observar mostres conductores com aïllants. Tot i així, un paràmetre molt important per a la captació d'imatges als microscopis electrònics és la resolució. Es podria definir com la capacitat de distingir dos punts separats per una determinada distància. Les mostres són bombardejades amb electrons, que prèviament s'han accelerat gràcies a una diferència de potencial X. Aquests electrons, al SEM, poden ser de dos tipus. En primer lloc, poden ser electrons secundaris i retrodispersats, que donen informació sobre la superfície de la mostra, o bé poden ser electrons Auger, que ens donen informació sobre la composició d'aquesta. Les imatges obtingudes es capten en tres dimensions, a diferència del TEM, que només pot captar imatges en dues dimensions. Amb aquesta tècnica hem estat capaços d'observar, entre altres materials, òpals d'òxid d'alumini 3. Us presento el TEM. El TEM
Bàsicament, serveix per realitzar fotografies de la mostra que vulguem analitzar i, si ens interessés, també podríem fer-li la deflexió a aquesta. El TEM consta d'un portamostres on se li col·loca la mostra que prèviament hem tingut que preparar. El portamostres es col·locarà dintre del microscopi on seguidament s'acabarà de fer el buit en aquest. Els electrons bombardejaran la mostra travessant-la per complet. Aquests electrons resultants són captats per la càmera, la qual donarà lloc a totes les fotografies de la mostra. Nosaltres hem pogut observar mostres com nanotubs de carboni decorats amb òxid de ferro, nanopartícules de plata, grafè i òpals de làtex. El programa Argó ens ha permès viure una experiència única a l'ICMAP. Hem gaudit de 3 setmanes de ben a prop al món de la ciència i dels nostres futurs acadèmics. Hem tingut l'oportunitat de conèixer 4 tècniques molt importants en la caracterització de materials amb el suport de tècnics especialitzats en aquestes. Els materials analitzats formen part de les innovacions actuals i de l'estudi de la tecnologia a punta. Aquesta experiència ens ha motivat encara més per apropar-nos a les nostres metes i acostar-nos a les nostres inquietuds científiques. A més, hem estat envoltats de professionals molt competents que ens han ajudat en tot moment. També hem pogut trobar inspiració pel tema del treball de recerca i ajuda per a la seva realització. Recomanaríem aquesta estada d'estiu a totes aquelles persones a les quals els interessi el món de la ciència, sobretot en relació a la microscopia i a la propietat dels materials. Donem les gràcies al programa Argó per donar-nos la possibilitat de viure una experiència inolvidable i per haver-nos apropat a l'entorn universitari del campus de la UAB.